Aquest és el nou centre d'atenció de clients de CaixaBank situat a la Rambla Lluís Companys. Compta amb 24 gestors personals especialitzats que assessoraran a través de les noves tecnologies els clients que prefereixen utilitzar els canals digitals per relacionar-se amb l'entitat financera. Així doncs, a través del telèfon, videotrucades o missatgeria instantània, els clients poden consultar tots els dubtes sense haver d'anar a les oficines. InTouch és un model de relació comercial on el client gaudeix de l'omnicanalitat. Tots els canals de comunicació que tenia fins ara, oficines, línia oberta, caixers, i a més, un gestor personal expert que l'acompanyarà en totes les seves necessitats financeres, sense haver d'anar a l'oficina si el client no vol. Aquest centre InTouch donarà servei a clients del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Esperen atendre'n 48.000.